Ens volen enterrar, però no saben que som llavor. A primera vista, la terra sembla monòtona i sense vida, però a les seues profunditats, per baix de la superfície, és on naixen i creixen les arrels, invisibles i impertorbables. Així, la vida segueix un altre ritme i una altra escala. El sistema radical generalment és unitari i presenta ramificacions de ramificacions de ramificacions que penetren a la Terra per complir la seva doble funció, ancoratge i absorció, però sempre mantenint una base sòlida i forta. Només juntes i entreteixides aconsegueixen la força per fixar-se a la Terra. No sempre és fàcil, però la clau és la seva tenacitat i lluita constant. Cada passa és important per retornar la vida al centre de la vida i fer-la veritable i radicalment lliure.